L'Anna de la perruqueria barroca és l'única educadora estilista internacional que hi ha a Andorra. Una de les seves màximes consisteix en buscar l'extrem en totes les seves creacions i així ho fa cada cop que una de les seves muses, la Bebe, es posa a la seva disposició. Como veréis aquí con Bebe, que Bebe es nuestra musa de barroca. Bebe ya ha trabajado con nosotros varias veces y lo que estamos trabajando con Bebe son diferentes tonalidades, trabajando en las zonas oscuras con cabellos rojizos, violines. Luego vamos a trabajar esta zona, ya veréis que es muy divertido, con plásticos transparentes. Y este año, como una de las tendencias que estamos trabajando es tener múltiple color dentro de un mismo corte, acentuando, potenciando los volúmenes o eliminándolos. Barroca és un dels salons de bellesa que s'ha hagut de reinventar davant la crisi econòmica i en lloc d'oferir preus low cost ha preferit aportar noves experiències al seu públic. Des de la llibertat horària pels comerços d'Andorra, Barroca obre les portes els dijous fins a les 10 de la nit i proposa als seus clients la combinació de perruqueria i maquillatge, una sessió de música i un còctel especial. Són els Noon After. Crear una experiència. Una experiència què vol dir també? Vol dir que tenim un còctel de benvinguda que ja crea un ambient. Després tenim uns disjòqueis, que són els que van creant aquest ambient durant la nit. Això el que fa és que t'activa la nit. Tu vens a pentinar-te, vens amb les amigues. I cosa molt important, que a vegades quedes amb 4 amigues, i quedar 4 amigues a la vegada costa molt. Llavors d'aquesta manera venen, ja comencen la festa, cadascuna busca el seu ambient de la nit que portarà. A Nova York, per exemple, sobretot ara a Madrid, estan creant unes perruqueries que es diuen dry bar. El dry bar precisament és això, són perruqueries exclusives que només pentinen perquè la gent pugui sortir de festa. No fan una altra cosa que això. Llavors és un servei totalment diferent i és, al mateix temps que és un servei, és una forma de viure una altra vegada la perruqueria, amb una franja horària que no la pots tenir perquè la teva feina no t'ho deixa fer-ho. En un principio en un after era para ofrecerle el servicio a los clientes para poder venir, maquillarse y peinarse para irse de cena. De hecho buscamos el día jueves, que es el día que sale la gente ya de los 30 para arriba, ¿no? ¿Hacemos peinados especiales? Sí. ¿Tenemos gente que viene, que se maquilla, se peina? Sí, pero mayoritariamente lo del público que tenemos es el público que plega a las 8 de la tarde, que prefiere venir por la noche, ¿vale? Y así su día de fiesta lo tiene para ella entero. En España hace tiempo que ya hay un libre comercio, que puedes trabajar incluso un poco más tarde, hasta las 11 o 12 de la noche. Hasta ahora estamos bastante limitados porque no nos dejaban, 8 de la tarde era cerrar, ¿no? O como el gremio de peluqueros decir que no se podía trabajar el lunes, no se podía trabajar el domingo. Esto, gracias a Dios, ya ha pasado la historia. Andorra va evolucionando, igual que las empresas que estamos aquí, las pequeñas empresas. Y bueno, gracias a eso hemos podido trabajar hasta las 10 de la noche, que nos gustaría un poquito más, porque realmente tenemos público para abrir un poquito más tarde. La pàgina oficial de Facebook del Saló és on cada setmana s'anuncia qui és el disjòquei convidat d'aquell dijous i el còctel que es prepararà. I és que des de Barroca es té molt clar la importància de la comunicació amb el client. El boca a boca per nosaltres és el més important, crear aquesta experiència. Llavors, després sí que tenim les xarxes, que les xarxes socials són molt importants avui en dia. Com diu un amic meu, si no estàs a Facebook no existeixes. Llavors tenim el Facebook, tenim el Twitter, tenim la nostra pàgina web, però sobretot ens quedem amb el que és el boca a boca, que és la part més important, perquè tots els clients que surten avui, demà ho comentaran a 10 persones més. L'Aitor Estela és el cocteler que cada dijous prepara un combinat especial per Barroca. Ell és conscient que pels clients és tota una experiència. Ha sigut una professió o un producte que ha estat una miqueta en segona línia, no? En tercera, i que ara, gràcies al boom del gin tònic, s'ha començat a desenvolupar i aquesta evolució ha sigut molt, anem a dir, xic, no? És cosmopolita i és la moda, o sigui, és el producte més referent dins del món de l'oci nocturn. O sigui, la cocteleria ara mateix està molt lligada i aquesta experiència és bastant normal, ara mateix. Si parléssim 5 anys enrere, pot ser que sigués una experiència una miqueta més impactant, no? De, hòstia, una cocteleria, una perruqueria fent còctels, però actualment aquestes sinergies és el més normal que hi ha. En aquesta franja horària el que intento fer és introduir la cocteleria clàssica, que la gent vagi acostumant a un tipus de còctel una mica
fora de lo normal, no? Més enllà dels estereotips dels mojitos, caipirinhas, no? Introduir una miqueta la cultura més clàssica, no? Partint doncs, com avui, el còctel que fem avui, que és el White Russian, no? És una base de vodka amb licor de cafè i nata líquida. Fiquem una miqueta de cacau per sobre i després ho maridem o amb una cirera o guinda o amb un bombó de xocolata blanca o xocolata negra. Els DJs de Addictive Joel, Ricky Welcome Underground i Bruno de Matos Session Tribal porten la música electrònica minimal o dead house a barroca. I és que també fan sessions cada cop més en espais que no són pistes de ball. És un tipus de música d'ambient, que li soni bé a la gent i que sigui agradable per estar assegut en una cadira perquè ningú està ballant. Llavors és un concepte aquí nou, a Espanya sí que s'està fent algun local i així, però aquí és totalment nou. No havia fet ningú fins ara i està molt bé, a la gent li agrada, s'ho passen bé, nosaltres també ens ho passem bé, és diferent. L'Anna Barroca fa 13 anys que forma part del grup de les 21 persones Redken Artist i per això rep una formació continuada en diferents llocs del món. Com cada any, crea la seva pròpia col·lecció i sempre necessita models que s'atreveixin a fer un canvi d'estil radical com el de la Bebe. Tot i el seu gust extrem, l'Anna també està al dia i coneix totes les tendències del moment. Los años más privilegiados que tenemos ahora, ¿no? Antes siempre se lanzaba un corte y todo el mundo tenía que ir con ese corte si no estaba a la moda, ¿no? Este año se lleva todo. Se lleva el corto, se lleva el medio y se lleva el largo. Se llevan los cortes con peso, marcando mucho las facciones, y de cara a esta primavera, una de las cosas que hemos lanzado, que está teniendo mucho éxito, es el tie and dye. El tie and dye, antes has visto allí que hemos trabajado con unas placas, entonces trabajamos diferentes colores. Y para las chicas jóvenes, entre 15 y 25 años, cabellos largos, sí que trabajamos diferentes tonos, rosas pálidos, verdes pálidos, el azul clarito, y es un color que, bueno, con los lavados se va yendo. El hecho que se lleve todo lo marca en el siglo XXI que estamos. Fíjate que ahora estamos en un remember, ¿no? Estamos trabajando con ropa, lo mismo se lleva el pitillo, que el pantalón ancho, que el tacón de plataforma. Entonces esto es como volver a los años de atrás y cada uno de los estilistas en el mundo de la peluquería o en el mundo de la ropa ha ido cogiendo pinceladas. El 98% de nuestra clientela es una clientela sí que es más clásica, pero es un clásico del siglo XXI. No es un clásico del 80. Entonces lo que intentamos es a cada persona individualmente buscarle una diferencia. ¿Sí? Puedes ir dentro del clásico, pero siempre con un toque de color, con un flequillo marcando un poquito más la expresión de la mirada. Y luego lo que nosotros intentamos recaptar es el 3% de la población de Andorra que es diferente, que le gusta marcar, que le gusta que vayan por la calle, que la miren, le gusta marcar una tendencia propia, ¿no?